ensamble mis dagos. Quédate así, Nintendo. ¡Ole tus huevos! Así, cuando tomas taco de balanzas, fuera de casa, sense wifi y tal, para poder ver la basura, te anunciareu. ¡Pizca, Nintendo! ¡Qué originales! Son uns genis radicals del hype. El que segurament no sabreu és que aquest cop Nintendo emetrà el direct des de la Sagrada Família. Què? Això no ho sabíeu, oi? Home, clar, és que és l'únic lloc on algun japonès que passava per allà ho podrà veure. El papa ja ha confirmat la seva assistència. Espereu, un moment, espereu, és que sento així com veus dins del meu cap. Què? Com? Que això tampoc serà un Nintendo Direct? Home, doncs si no serà un Nintendo Direct, ja em diràs què cony és. No. Espera, espera. Un què? Segur? Un Smash Bros. Direct? Yeah.